Voleu saber com fer crespells? Doncs quedeu-vos aquí. Nosaltres som na Zoe i en Basil, i avui venim a mostrar-vos una recepta tradicional mallorquina, els crespells. Per què hem fet crespells? Doncs, després de la lectura d'en Sara i Jeremies, ens vàrem adonar que compartien costums familiars. Per exemple, nosaltres cada any ens reunim a una casa a Montuïri i tota la família feim crespells el dia de Pasqua. I ens va aparèixer una experiència interessant per compartir amb vosaltres. Per fer els crespells utilitzarem els següents ingredients: 100 grams de sucre, 100 grams de greix de porc, 275 grams de farina, 35 mil·litres de suc de taronja, 2 rovells d'ou, rotllladura de llimona i finalment una petita cullereta de bicarbonat. El primer pas és començar a mesclar el greix de porc amb aigua calenta per arribar a una consistència més fàcil de treballar. I ara és el torn del sucre. Seguidament añadim els rovells d'ous i continuem mesclant. I ara un poquet de ratlladura de llimona. Finalment añadim la farina i hem d'anar mesclant a poc fins a arribar a una consistència de massa dura. I ara és el torn de les mans, sense por i sense all. I ara és el moment d'estriar la massa i fer les formes que més ens agradin. Una vegada tenim els crespells en forma, els col·locam a una safata i cap al forn. Ara arriba el millor moment. Esperem que vos hagi agradat. Que bo!